Sang tornada llàgrima de gota sobre el llençol blanc. Entre dos cossos una paraula nua, quan les ombres desesperades criden un auxili. Apago els llums per no veure la seva fugacitat, perquè no es tornin tan pesants com una asfíxia i es quedin i m'esgarrapin per dintre. No, no puc assegurar-te que sigui jo el que escriu aquests poemes. Tampoc no sé si els versos són infinits, si s'acaben, si tenen data de caducitat.